Hola, hola, Juanet TikToker. Avui se n'han vengut al Cap i Casal, se n'han vengut a València a gaudir i disfrutar d'un dissabte assolejat i sobretot d'un bon passeget per els jardins del riu Túria, que la veritat està espectacular. Juliol es pot vindre a València perquè no hi ha aglomeració de vehicles, es pot aparcar on faça falta, sense problemes, a la ciutat de la doble fila, com és coneguda, i no hi ha trànsit. Per tant, és una bona opció el vindre a València a desconnectar, respirar aire pur per els jardins del riu Túria i bailalo, disfrútalo, gózalo. Un dissabte a València. I esta nit toca festa de la bona a la Càvila, Villena, mitja festa del barri de Santa Lucía. Allí estarem Juanet Speaker donant rotllo. Però pel matí a desconnectar de tot, a la bonica, Cap i Casal, València. Ye, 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 si parpadeas te lo pierdes, lo mejor está per vindre.